Els programes de televisió importants conviden gent important, gent que ha fet el cim de les seves carreres. En canvi, els programes de televisió modestos, sincers i sense massa mitjans inverteixen en promeses. Persones que en un futur no molt llunyà seran a dalt de tot. La convidada d'aquesta nit és una d'aquestes joves promeses, una persona que un dia serà una gran estrella i els programes es bararan per convidar-la perquè s'haurà convertit en un tresor material, corporal i fins i tot espiritual. Vindria aquesta noia a Persones Humanes un cop fos al cim? No, clar que no. Per això hem pensat que és una inversió de futur fer-la venir ara que la tenim a prop. És la Txe Arana. Perdona que et rebi així, però... Sí, aquí, si ets tan amable. Com estàs? Molt bé. Txe, escolta, un ocellet m'ha dit, bé, dies enrere es va fer públic... Bona nit, abans de tot. Es va fer públic que tu seràs la nova senyora del programa Tres senyores i un senyor en substitució de Gemma Nierga. Què penses que pots aportar al duet brunet-griso, diguéssim? Que què puc aportar? Sí. Home, el programa Tres senyores i un senyor, tot i que confesso que no l'he vist moltes vegades, ha estat un programa sempre en el que hi ha hagut una complicitat molt important entre les presentadores, entre les entrevistadores. Però tu t'hi veus realment en aquest programa? Que si m'hi veig. Home, la veritat que no m'ho havia imaginat mai. La meva mare sí, li ha fet molta il·lusió perquè ella de petita sempre em deia tu el que has de fer és fer-te una senyora. I ja està, no? Ja ho he aconseguit. Perdona, però mira, jo no... Jo t'ho he de dir, el Tres senyores no és un programa per tu. Crec jo, perquè, en fi, tu t'hi vas preguntant, per exemple, no sé, al Duran i Lleida si li agraden els pijames amb dibuixos de conillets, per exemple. Li agraden els pijames... Amb això, amb aquest to, em sembla que no. No d'allò. No acabo de veure-m'ho, però... O no sé, o portar el Joan Oró i fer-lo disfressar d'extraterrestre, o coses d'aquestes. No. O portar-te tu i fer-te fer alguns jocs elevats més difícils encara, no? Potser. Home, la veritat és que el tracte amb els homes sempre ha estat una cosa que m'ha interessat en tots els aspectes. No t'enganyis. I agafar i treure informació d'allò més íntima d'un personatge, doncs sí. Ara, preguntar-li si té pijama amb conillets o no... És una pregunta que s'ha fet. Em sembla que si no ho tenia massa clar, me n'aniré d'aquí encara tenint-ho menys clar, no? No, home, no, al contrari. Home, no sé, Txe, jo crec que el que hauries de fer és el programa de sexe de TV3 que fa un moment estàvem parlant, pensi per un moment, perquè hi ha molta gent que ja fa temps que hi pensa en aquest tema. Tu t'hi veus o no fent un programa de sexe, per exemple? Un programa de sexe? És una pregunta dura, però jo te l'haig de fer. Diuen que el sexe és fals, però de fet és una de les activitats falses que més ens agrada practicar, no? Com aquest programa, també ho han dit, i suposo que tu t'ho passes de conya fent-ho. Sí, no volia fer cap referència ara. Però vaja, sí, no, que sí, que per què no? Fer un programa de sexe. El que passa és que les qüestions em resultaria difícil, perquè sempre acostumo a portar coses de mi mateixa en aquelles feines que faig. I clar, portar aquelles qüestions més íntimes com són les sexuals en un programa em resultaria una mica difícil controlar-me. Controlar-te? Sí, clar, esclar, per això t'ho dic. Déu-n'hi-do. Home, jo entenc que t'hagi sorprès aquest suggeriment que t'hem fet, t'hagi sorprès i fins i tot desconcertat, però deixa'm que t'expliqui perquè, en fi, amb l'equip del programa hi hem pensat i ho tenim tot força pensat. És a dir, no seria un programa ni amb jacuzzi, ni amb llums vermells, ni joguines de làtex, ni res de tot això. És a dir, et coneixem molt bé, hem estudiat el que has fet i em sembla que el teu estil va una mica en la línia del que vas dir tu l'altre dia. Em sembla que ho tenim aquí amb imatges. Ah, sí? Sí. Si aquest programa fos la cuina del Rovira, ara faria una crema catalana i provaria la sensació d'untar-me-la per tot el cos. Però aquest programa no és la cuina del Rovira, sinó que és una finestra oberta al gran espectacle de la vida. I la vida ens ensenya que una bona sensació, si no la pots explicar, és només mitja bona sensació. I una altra cosa que ens ensenya la vida és que el cervell és un òrgan sensible i la imaginació el narcòtic més potent. De manera que viu intensament les teves sensacions i facis el que facis. Si t'agrada, torna-ho a fer. I si no t'agrada, no ho facis més. Està clar. Veus, Txe, tu saps trobar aquesta part sensual en allò tan nostre? A qui t'agradaria entrevistar amb una banyera plena de crema catalana, per exemple? Oh, espera, home, primer m'haig de fer, no? Vull dir, imaginar-m'ho.
Aquí? Sí, jo m'ho apunto Home, aquí. jo suposo que... Farem una llista ja de convidats. M'agradaria entrevistar amb alguna persona que no li agradés la crema catalana. Amb alguna persona que no li agradés. Una persona que no li agrada... Però com ho sabrem, això, que no li agradi la crema És catalana? fàcil, hi ha molta gent que no li agrada la crema catalana. A mi, per exemple, no m'agrada. No t'agrada? No, no acabo d'agafar-li el gust. La crema en general, però no trobaríem un nom així... Un nom. No ho dic per anar començant a escriure aquí... Sí, per agafar programa, noms sortint. i tal. Home, doncs... No sé, a veure si podríem pensar en algú... Ara no me'n recordo. Bé, en tot cas tenim una idea per una entrevista, que és la banyera aquesta de crema catalana, però espera, en tenim més. Tu has dit que tens, segons he llegit, complex de sirena i que t'encanta mullar-te. És cert, això? Sí, sí. De fet, sempre he pensat que un dia o un altre em sortiria una cua de peix, però no hi ha manera. No hi ha manera, No, de eh? fet, és que jo vaig ser peixatera durant un temps a la Què em dius? Sí, sí. Treballava en la botiga de la meva mare i no sé si potser que m'ho vaig acabar de creure massa, no? De fet, tot això que has dit és molt suggerent. No sé, jo veig un prat en verda i tu cara a cara amb un convidat que podria ser molt especial, podria ser l'Stoikov, per exemple, i tots dos amb una samarreta llarga, només, i tot de cubells d'aigua, per exemple, anem imaginant. Sí, ho vaig fent. I quan ell et respon, o quan tu preguntes, xof, li aboques un cubell d'aigua, quan ell respon, xof, també t'aboca un cubell d'aigua, i a mesura que avança l'entrevista, el vostre interior va emergint. No la veus, aquesta entrevista? No la veus, eh? S'ha costat una mica treure-li. Bé, un altre aspecte de la teva personalitat, Che, que també hauria de quedar reflectit en aquest programa sobre sexe que hem dissenyat per tu, és la teva afició, tinc entès, per la gimnàstica i l'exercici físic en general. Perquè tu has estat gimnasta professional, eh? Sí, fins als 15 anys. Fins als 15 anys? Sí, als 15 anys vaig fer el campionat de Catalunya i aquí em vaig retirar. Déu-n'hi-do. Sí. I aquesta formació gimnàstica t'ha ajudat en la teva vida afectiva? Extraordinàriament, sí. Sí, perquè vull dir, l'activitat, la mobilitat, l'elasticitat que tinc... Home, esclar que sí, la tinc per això. És claríssim. Molt més elàstica, per tant, dedueixo, Che, que deus estar dotada d'una elasticitat, com m'estaves dient, que et converteix, no sé, en la presentadora més flexible de TV3, per dir-ho. Home... Seria això? Home, no crec, no és això. Elàstica no és el mateix que flexible. No. S'estira tot? Sí, s'estira, però s'estira de manera diferent, no? S'estira de manera diferent. Sí, jo diria que la cosa flexible és allò que s'agafa qualsevol cosa, i l'elàstic és allò que pots estirar i després... Es torna a encongir. Exactament. Directament. Torna al mateix lloc una altra vegada. Escolta, de quina manera en podríem treure partit del fet aquest de gimnàstic? Unes classes d'expressió corporal, per exemple? Una secció d'expressió corporal? Podria ser? Sí, exacte, o lluir-me fent tombarelles, que m'encanta. Sí? Sí, per exemple, l'entrada podria ser fent tombarelles. Sí, podria ser, per què no? Encara no li hem posat títol a aquest programa de sexe, com dit per la Che. Potser seria qüestió d'anar-hi pensant durant el tall de publicitat que tindrem ara. Després tornarem per aprofundir en altres aspectes de la teva apassegadora personalitat. Mentrestant anem pensant en noms de programes. Molt bé. I ara us demanaria, si us plau, un esforç de concentració elevat. Sé que l'heu estat fent fins ara, aquest esforç de concentració, perquè, segons les previsions, en el quart anunci, és a dir, primer passarà un, després un altre, dos, en el quart, número 4, veureu tot això en un sol anunci. Veureu una palmera al mar, una parella en una platja amb gavines, una posta de sol, un windsurfista solitari, un ball regional, una catedral, una mica de flamenc, un bodegó. També veureu 4.000 quilos de tomàquets, una canonada d'aigua que regalima, un ordinador, 6 xemeneies, una noia que du ulleres, un bufador, un dipòsit de la Camsa, un camió Pagaso, un contenidor industrial, 26 taronges, una fàbrica amb conserves, una autopista, 3 banderes, 3 joves bevent Coca-Cola, un rector, un penya-segat i un mapa. Tot això en un sol anunci. És l'anunci número 4. Us donaré una pista. No és cap anunci de l'Enciclopèdia Catalana. Som-hi.
Avi, has vist l'Iniston? Pare! Has vist l'Iniston? Avi, has vist l'Iniston? Déu-n'hi-do la tos que teniu, fills meus. Jo estava com vosaltres, i per sort em vaig prendre l'Iniston, i ja ho veieu, avui estic molt millor. Vegeu una composició, no l'administreu en cas d'insuficiència respiratòria o tos asmàtica. No prengueu begudes alcohòliques ni conduïu... Iniston alleuja la tos irritant i la congestió nasal. Si n'hi ha prou de tenir fred per sentir mal a les dents, n'hi ha prou amb Sensodyne per eliminar-lo, perquè l'ús diari de Sensodyne crea una barrera que protegeix les dents sensibles i evita el mal, fins i tot quan prenem alguna cosa freda. Amb Sensodyne ara el gelat és un plaer. Sensodyne, un dentifrici que alleuja i protegeix les dents sensibles. Provat clínicament. En el corazón del arco mediterráneo. Cálida. Exuberante. Emprendedora. Competitiva. Abierta. Región de Murcia. Elige lo mejor. ¿Se desnudaría por $103.72? Ella no es la clase de mujer que llevarías a casa a conocer a tu madre. ¿Es usted lo que creo que es? Pero es la mujer perfecta para llevársela a papá a casa. ¿Se casará con mi padre? Apuesto a que lo hace muy bien. Una deliciosa comedia. Un regalo para papá. Y Dios creó el universo cuando todo era caos y tinieblas, y creó la luz, y después al hombre para iluminarle con su palabra. Pero a veces se olvida la palabra de Dios y los hombres caen en la confusión. Esta es la historia de la Biblia, el libro del Espíritu de Dios, por primera vez en vídeo para niños con maravillosos dibujos animados. En Oriente siempre brilla una estrella para que se mantenga viva la esperanza. Ya está en tu kiosco el primer fascículo y el primer vídeo. Homes que deixen rastre. Disculpi, s'acaba de rentar les dents, veritat? Sí, és clar. Li faria res de tornar i dir-nos què li sembla? Signal bicarbonato, revolucionari. La seva fórmula amb bicarbonat ultrafí neteja les dents sense perjudicar-les i proporciona una higiene profunda a tota la boca. Quina diferència? Sento la meva boca més fresca i neta que mai. Nou Signal bicarbonato. Proveu-lo. Notareu la diferència. I abans d'acabar el dia, cinema de mitjanit a TV3. Hi havia una vegada un nen que va decidir deixar de créixer per convertir la seva vida en una gran aventura. Hi ha un lloc on et pots tornar sentinent si t'oblides de les preocupacions i deixes volar la imaginació. Hook, de Steven Spielberg, el gran esdeveniment dimecres a la nit a TV3. Una bonica cançó, un sentit homenatge a en Bob Marley, que em sembla que avui era el 50è aniversari del seu naixement. Sí o no? No, tot l'any és el 50è? Tot l'any. Bé, continuem parlant amb Cher Anna, una jove conductora d'aquesta casa que algú va definir una vegada com una dona elèctrica. Per això tractem d'evitar que faci un disbarat i que malgasti la seva carrera i, en fi, que no és directament ja a fer el programa de sexe que abans parlàvem a TV3, diguéssim. Pensem que està preparada per assolir d'altres fites, com ara presentar aquest primer programa de sexe que estàvem dient. Un programa elaborat amb materials i productes de la Terra. Ens passaríem... A veure, ens passaríem... No, jo anava a dir que som conscients que un programa sobre sexe en directe té els seus riscos, Txè?
i en un moment donat et pots quedar sense saber què dir. Però jo me'n recordo d'una vegada que tu vas dir una frase, perquè la teva capacitat d'improvisació és brutal, i vas dir una frase, tu mateixa ho has dit, cito textualment, l'art de la improvisació és per mi un dels més bonics. El meu repte és poder parlar durant 30 minuts sobre un objecte que tingui damunt de la taula. Oh, això vaig dir jo? Sí, jo ho he llegit en algun lloc, ara no em facis dir a bona. No, home, no t'ho faré dir, no. Però sí, l'art de la improvisació, no sé si ho podríem provar. Vols posar-me a prova? Home, sí, podria provar. Si jo poso un objecte sobre la taula, per exemple, podríem provar el teu art de la improvisació. Què en podríem dir d'aquest? No demanem 33 hores, però una mica... Podríem parlar de la pera, és una de les fruites, a més, qui millor que parlar de la pera que jo mateixa, que vinc d'una terra que si hi ha alguna cosa són peres, pomes i altres fruites molt bones de sabor i a part que donen un prestigi a el que és la comarca i en general Lleida, no? Lleida, que havia de dir de Lleida, de les peres, no? Aquesta és una pera, una pera verda. Déu-n'hi-do, estem malperduts, Déu-n'hi-do. Fins ara és impressionant, només hi havia un objecte, però... I si ara et posés un altre objecte... Mira, ara tenim dues peres. Dues peres! Impressionant. Dues peres, això és encara més difícil, home, ho poses molt difícil. Dues peres, doncs, donen encara més que parlar. Podria posar una mica més d'èmfasi, si de cas, al parlar de la meva terra una altra vegada, Lleida, que l'enyoro moltíssim, per cert, però fa molt de temps que no hi vaig. Però les peres, si algú no les ha tastades, que les tasti, perquè no només aquesta, sinó moltes altres i d'altres colors, perquè aquestes són verdes, però n'hi ha d'altres colors boníssimes. Són molt dolces i fantàstiques. A més, la manera de collir-les és molt curiosa, perquè has de fer així, però has de trencar el palet, saps? Però ho has de fer amb els dits, no pots agafar la pera amb les mans, perquè es pot fer malbé. Ara, si cau la pera, aquella pera no val res, aleshores. Déu-n'hi-do, és impressionant, un aplaudiment, sisplau. Bé. No, esclar, és evident, com tu has dit, que sent de Lleida, amb dues peres ho tens molt fàcil, diguéssim. Però tu t'atreviries a fer-ho amb altres fruites, dues xirimoies, dos kiwis, ja seria una mica més complicat, eh? Home, seria més difícil, que amb les peres, però també es podria fer, clar. Escolta, aquesta desimboltura, aquesta cosa, fins i tot, com desparpac, diria, com els has après? Desparpac? Entre cometes. Com els has après? Com les he après? Potser perquè vas entrar a treballar a la ràdio quan tenies 15 anys, no? Tinc entès? De fet, la ràdio és una de les meves principals escoles. A part d'altres en les que he estat, però que no tinc massa bons records. Escoles de gimnàsia... Exactament. No, o l'escola a la que anem tots des de que naixem. L'escola de la vida... Exactament. I l'escola, doncs, per exemple, l'escola de les monges, que és a la que jo vaig anar. Vaig tenir educació de monges, però la ràdio és una de les coses que més m'ha fet saber on estic xafant de peus. Jo, per mi, la vida diuen que és un art, no? Jo dic que no, la vida per mi no és un art. Per mi, doncs, diguem que també es diu això de que m'estic liant, però a veure si acabo de... M'estaves dient que la vida no és un art? No, però vull dir, la vida no imita l'art, és el que vull dir. La vida no imita l'art? No, diuen que sí, que jo intento imitar l'art doncs per viure i tal, no? No, jo suposo que el que la vida imita són els programes dolents de televisió. Déu-n'hi-do. Escolta, i amb 19 anys vas debutar directament a la televisió amb aquell fantàstic programa de vacances. Sempre has estat tan precoç amb tot? Sí, sempre, en tot. Amb tot. En tot. Bé, no sé, jo... Sí, sovint es diu d'un presentador o d'una presentadora de televisió que és el fill o la filla que voldrien tenir totes les mares. Això jo ho he sentit a dir moltes vegades. En canvi, en el teu cas, sempre s'ha dit que ets la cosina que voldrien tenir tots els adolescents. Jo no sé si tu t'hi sents còmode amb aquesta definició. Home, a mi la veritat és que tant més el que pugui imaginar la gent. Abans ho hem sentit, no? I hem dit, la imaginació és el millor que podem fer servir tots per continuar sobrevisquent. I suposo que si a la gent li agrada imaginar-se que puc ser la seva cosina, la seva tieta, la seva germana, la seva amiga, la seva nòvia, el que sigui. M'és igual. Déu-n'hi-do. Fantàstic. Tu has fet també... Mentre em tinguin a la seva ment, això és l'important. Això és important. Tu has fet art modern, has estudiat art, Belles Arts. Belles Arts, sí, exacte. Belles Arts. A mi m'agradaria fer-te un qüestionari Proust, d'aquells que solucionen amb una paraula... Ho diu, els qüestionaris Proust. Sí? Però vaja, és igual, va, som-hi. Preparada? Sí. Sí? Vinga. L'art modern, una estafa? Possiblement. Possiblement. Mira, un gran decorador de catifes? Un gran decorador de catifes? Doncs, a veure... Aquests moros, no?, que et trobes als mercadillos. El Proust... Sí? Sí, home, són més d'una paraula, però vaja. Sí. Tàpies, el rei del filferro?
Sí, filferro, efectivament, sí. Dalí hauria estat... Mal de cap, volia dir. Mal de cap. Dalí hauria estat del Rayo Vallecano? Hauria estat al Rayo Vallecano. Hauria estat del Rayo Vallecano? No. No. Picasso, què hauria fet amb un spray? Doncs cobrir-se les canes. Botero, el Rubens del segle XX? No. No. Kandinsky, et sona? Em sona. Et sona. Bé, doncs ja hem fet aquest qüestionari. Has confessat també que t'agradaria fer cinema. No sé si en quina d'aquestes pel·lícules que s'acaben d'estrenar t'hi veus fent un paper. Acoso, El color de la noche, El rei lleó... Una de les... En fi... Una d'aquestes tres? Entenc que... No, ni la primera no, I potser l'última, la de El rei lleó, ja m'ho semblava. Esclar. Bé, Txe, abans de deixar-ho hauríem de trobar un títol pel teu nou programa de sexe. Nosaltres tenim unes propostes, a veure què et semblen. Parlem de crema catalana, la crema catalana i jo, aquesta nit crema catalana o com crema la catalana. Quina d'aquestes... No? Bé, ens quedaríem amb aquesta última, no? Sí? No? Home. La crema catalana i jo? No. No, millor, sí, tens raó. Escolta, ens passaríem... Jo tinc un nom, per això. Com? Que tinc un nom. Que tens un nom? Un nom pel programa. Digues. No, va de crema catalana, però... Digues. Amb plomes. Amb plomes? Sí. Bé, doncs cap problema. T'explico? No, tu te'n recordes aquella frase de la Emily Dickinson que deia l'esperança, aquella cosa... Sí. I? Amb plomes, doncs amb plomes. Molt bé, doncs la veritat és que ens passaríem la nit fent preguntes i potser se'ns acabarien les preguntes i potser no les trobaríem a faltar, però, en fi, les preguntes vull dir que no trobaríem a faltar. Però vaja, em sembla que tenim una fila zero, impacient per abocar damunt teu dubtes, consultes i potser alguna petició. No tenim gaire temps, em sembla que és el senyor Ferrando. Doncs sí, hola, bona nit. Bona nit, digue'm. Dic Manel Ferrando, Sí. I bé, a mi m'interessa molt el tema de la sexualitat i de l'erotisme. Sí. I, de fet, doncs, jo no m'he disfressat mai de dona ni res per l'estil, però he llegit molt sobre el tema, tinc documentacions, tinc revistes il·lustrades, i llavors jo li volia fer una pregunta a la Txe. Ella és una dona doncs, que té una gran capacitat i una gran facilitat doncs, per canviar d'imatge. Tant de bo se la veu amb una perruca rossa, com de morena, no sé si algun cop la veurem com la Sidney O'Connor, no? Però, en fi, podria ser. No, el que jo volia saber és si ella pensa doncs, que quan un home es disfressa de dona, corre el perill de que li agradi? Aquesta seria la pregunta. Quan un home es disfressa de dona, corre el perill que li agradi? Sí, absolutament. Sí. Tu estaries... Estic molt convençuda. Absolutament d'acord amb això. Sí, perquè... Sí, tornant a allò de les belles arts, jo sempre he pensat i sempre m'ha resultat més fàcil dibuixar el cos d'una dona, perquè sempre m'ha semblat molt més bonic que no pas el de l'home, no? I crec que a un home li passaria això, de vestir-se de dona i agafar-li el gustillo. Sí. Déu-n'hi-do. De trobar-se bé, elegant, guapo, guapa, Crec que sí, vigila, per això. Molt bé, doncs, Txe, moltes gràcies. T'agraïm que hagis vingut al programa. Crec que avui, 7 de febrer, és un dia fonamental en la teva carrera. Avui serà el dia en què un amic et va ajudar a prendre una decisió difícil en la teva carrera. Un dia, en fi, això del que estàvem dient de les tres senyores, per convertir-te, diguéssim, directament en la companya espiritual de tots els catalans. Txe, moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. De debò. Moltes gràcies, Miquel.